avui us vull portar una autora que amb novel·les que he llegit aïlladament al final m'ha acabat per encantar. És Frances Hodgson Burnett. Comencem. Avui us vull parlar de la Frances Hodgson Burnett. La idea de parlar-vos d'ella ve perquè el primer llibre que he llegit aquest any, que és El jardí secret, em va fer adonar que ja havia llegit dues altres obres d'aquesta autora i que les tres obres, la veritat és que m'havien agradat moltíssim, m'havia sorprès molt. Així que va sortir la idea de juntar aquestes tres obres en un vídeo per fer-vos una mini ressenya de cadascuna i explicar-vos una mica qui va ser Frances Hodgson Burnett i què en sabem de la seva història. La Frances va néixer a Manchester el 1849 en una família benestant. Quan ella té 3 anys, el seu pare mor de sobte i deixa a la família sense una font d'ingressos. Així doncs, l'Eliza, que és la mare de la Frances, es trasllada amb tota la seva família, amb tots els seus fills, a viure amb uns familiars que les puguin ajudar. Durant aquesta estada amb aquests familiars, la situació econòmica de la família empitjora i això fa que decideixin traslladar-se als Estats Units. És en aquest moment quan la Frances, que sempre havia escrit per gust, comença a escriure com una manera d'ajudar la seva família i a vendre les seves històries a les revistes. El 1873, la Frances es casa amb el Son Burnett, un doctor anglès. La família Burnett viurà 2 anys a París i després es traslladaran a Washington. Allà és on la Frances tindrà les seves primeres relacions amb altres escriptors i escriptores com la Louise May Alcott, l'autora de Donetes, i començarà a vendre de manera més regular tots els seus escrits i a publicar-los en forma de novel·la. Escriu també ficció infantil amb molt d'èxit. Les més conegudes són El petit lord, La princeseta o El jardí secret. Les tres, com us dic, van tenir molt d'èxit, fins i tot es van representar al teatre, en adaptacions que la mateixa Frances s'ocupava de fer. En la dècada de 1880, la Frances comença a viatjar regularment a Anglaterra des dels Estats Units, el lloc on resideix. I en la dècada de 1890 comprarà una casa, el jardí de la qual serà la inspiració d'on traurà el jardí secret que protagonitza la seva novel·la. També serà en aquesta època quan el seu fill gran, Lionel, morirà de tuberculosi i aquest fet sumirà la Frances en una depressió molt forta. A partir de 1898, que és l'any en què la Frances es divorcia del seu marit, ella anirà tenint relacions, es tornarà a casar, però sempre prioritzarà la seva independència econòmica. La Frances té una manera de veure la vida que no casa amb els cànons de l'època. Ella, de fet, abans de casar-se per segona vegada, convida el seu futur segon marit a casa, a viure amb ella, i això escandalitza l'església de l'època perquè ella no té interès en casar-se, però simplement vol la companyia d'aquest home. Finalment acabaran casant-se, el matrimoni serà un desastre i s'acabaran divorciant al cap d'un parell d'anys. La Frances va morir a Nova York l'any 1924. Sobre la bibliografia de la Frances, ella va ser una autora molt prolífica. Pel que he pogut veure, les tres obres infantils més conegudes de la Frances són El petit lord, que és de l'any 1886, el personatge del qual estava inspirat en el seu fill. Després tenim A Little Princess, que pel que he vist està traduïda com La princesita, que és de l'any 1905 i que també es va representar als escenaris. I finalment tenim El jardí secret, que és de l'any 1911, que si bé és una novel·la infantil o juvenil, jo crec que també aguanta molt bé una lectura més adulta. Ens parla de la Mary, una nena d'un caràcter bastant especial, que ha viscut tota la seva vida a la Índia amb els seus pares. Ella és una nena de família anglesa, però els seus pares vivien a la Índia i després d'un fet molt desafortunat, la Mary es troba sola vivint a la Índia.
Així doncs es decideix traslladar la nena a casa d'un oncle que viu a Anglaterra. La Mary arribarà a casa d'aquest oncle, que també tindrà una història especial al darrere, i sola començarà a descobrir els entorns de la casa on viu. Ella està acostumada a que li facin absolutament tot, que l'ajudin a vestir, que li tallin el menjar, que gairebé li donin el menjar a la boca, i es trobarà que quan arriba a Anglaterra, doncs la noia que està per ajudar-la no està per aquestes tonteries, ella està per ajudar-la amb el que necessiti, però no per malcriar-la. I a poc a poc la Mary va trobant maneres d'espavilar-se i també de créixer com a persona. Hem de pensar que la Mary arriba de la Índia amb la salut bastant justeta i aquesta casa, que està situada al vell mig del no-res d'un poble anglès, és molt diferent del paisatge al qual ella està acostumada. La Marta, que és aquesta serventa que ajuda la Mary, li va parlant una mica de la història de la casa, de la història del paisatge on aquesta casa està situada. És una casa que té moltes habitacions, moltes de les quals estan tancades amb pany i clau. La Mary al final només té 10 anys i qualsevol prohibició li resulta una aventura. Així que s'endinsarà a descobrir la casa i també a buscar un misteriós jardí del que la Marta li parla, que està tancat amb pany i clau i el que fa molts anys que ningú accedeix. Com us dic, és una obra que aguanta molt bé la lectura adulta i que a mi m'ha agradat moltíssim. Pel que fa a les novel·les per adults de la Frances, jo n'he llegit, com us deia, un parell. Les vaig llegir molt seguides perquè em van sorprendre molt. Totes dues estan editades en castellà en l'editorial Alba, en les seves col·leccions de Rara Avis. És una col·lecció on jo acostumo a trobar moltes obres que m'agraden i que em sorprenen i de les que n'he sentit molt poc a parlar. La primera que vaig llegir va ser La formació d'una marquesa. És de l'any 1901. T'explica la història de l'Emily, que és una dona de 34 o 35 anys que es guanya la vida fent encàrrecs per les senyores de l'alta burgesia. Contra tot pronòstic, l'Emily enamora un dels solters més buscats de l'època i ell, tot i que es defineix a si mateix com un home que no està predisposat al matrimoni, sí que li diu que vostè és la dona que més m'ha agradat de totes les que he conegut. Així doncs, l'Emily i el marquès de Walderhurst es casen i es traslladen a la mansió on viu aquest marquès. Fins aquí, novel·leta del segle XIX, de manual, chico conoce chica, s'enamoren, es casen, final feliç. A partir d'aquí, quan l'Emily arriba a la mansió, el que ella no és conscient d'haver fet és que amb el seu matrimoni ha estroncat les esperances d'heretar la fortuna del marquès, dels familiars d'aquest marquès. I a partir d'aquí es desenvolupa una trama que res té a veure amb la primera part de la novel·la. He estat repassant les meves notes sobre la lectura d'aquesta novel·la i una de les sensacions que més repeteixo és, primer, que tinc la sensació de, en la segona part de la novel·la, estar llegint una història completament diferent de tot el que passava en la primera part, i segona, de passar de llegir una historieta ensucrada del segle XIX, amb tots els meus respectes perquè m'encanten, a llegir una cosa molt gòtica, molt xunga i molt fosca. I aquest canvi, quan l'estàs llegint, sobta molt perquè realment veus que els personatges són els mateixos, el creixement que ha de fer l'Emily és brutal per suportar tot el que ve en aquesta segona part, i el canvi de to de la novel·la és com un cop, i és un viatge i és tota una experiència llegir-la. Poc després de llegir La formació d'una marquesa, vaig llegir El senyor de la casa de Coe. Ens explica la història d'una mare i una filla, una mare completament bolcada en fer actes, donar festes a casa seva per atendre convidats de renom. És una dona a la que li té el sobrenom de Pluma,
Viuen al barri de Mayfair de Londres, un barri molt elegant, i en aquesta casa de Mayfair hi ha una habitació dels nens. En el lloc més fosc i més fred i més brut de tota la casa, on no hi toca mai el sol, hi ha una nena, que és la filla de la Pluma. El pare d'aquesta família mora i la Pluma i la seva filla es queden sense ningú, sense ingressos, i òbviament està completament fora dels plans de la Pluma posar-se a treballar, per la qual cosa buscarà la manera de que algú es faci càrrec d'elles sense massa esforç. Un marquès molt misteriós es creuarà en la vida de la Pluma i la seva filla, les ajudarà desinteressadament, donant peu a molts rumors i a molts mals entesos, també entre mare i filla. La història es va enfosquint per moments, el to canvia completament, arriba a ser molt opressiu, els mals entesos que es van generant fan que tota la trama es vagi complicant fins a un punt que saps que tot petarà i estàs tu també una mica angoixat de no saber ben bé per on acabarà explotant tot plegat. Trobo que tant la formació d'una marquesa com el senyor de la casa de Cum estan molt ben escrites, denoten un coneixement molt fort de com dels mecanismes de la societat anglesa, de la societat benestant anglesa de l'època, i també sorprèn la qualitat del treball psicològic que hi ha en els personatges de les novel·les de la Frances Hodgson Burnett. Tinc entès que El senyor de la casa de Cum té una segona part que es diu Robin. He estat buscant en general totes les obres de Frances Hodgson Burnett perquè casen molt amb el meu estil. Ara que he llegit aquestes dues per adults i m'han agradat, i havent llegit El jardí secret, que també ha estat una molt bona lectura, he localitzat ja el petit Lord és l'única que he trobat, però segueixo buscant. Si sabeu si existeix alguna altra traducció d'aquestes obres de la Frances Hodgson Burnett, us agrairé molt que m'ho deixeu als comentaris perquè les estic buscant per llegir-les. Si voleu començar per alguna de les obres que jo he llegit, jo us recomano començar més per la formació d'una marquesa, sobretot si sou lectors de novel·la del XIX, si us agrada. Jo trobo que aquesta té un toc diferent, té un gir. Frances Hodgson Burnett ha estat un descobriment per mi, d'aquells descobriments que penses que com pot ser que algú no te n'hagués parlat abans, no? Quan et trobes amb un que encaixa tan bé amb la teva manera de llegir i ningú te n'ha parlat, és com, ostres, com pot ser que ningú m'hagi parlat de Frances Hodgson Burnett? M'agrada molt i no em cansaria d'anar-la recomanant a tothom. Sé que no és una autora per tothom, així com El jardí secret sí que pot ser una recomanació més general. La formació d'una marquesa i El senyor de la casa de Cum són recomanacions que jo faria a lectors que estiguin acostumats o que hagin llegit i els hagi agradat alguna literatura doncs, més clàssica, perquè no és per tothom, el ritme que té les novel·les no és per tothom, aleshores trobo que és arriscat recomanar-ho de forma general. Espero que us hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!